Encara no arriben. Tranquil, Jan. Si han dit que vindrien, és que vindran. Està tot net i ordenat, no? El què? El magatzem. Està tot net i ordenat, no? Sí, grau, que hem estat tots quatre tota la tarda aquí. No, no. Res. Encara res. Haig de dir que estic tan nerviosa per tenir els primers súpers al magatzem. Home, és que s'ho mereixen. Home. Els seus vídeos eren boníssims. Eren brutals. Els vídeos... Els vídeos eren boníssims, però està tot net, no? Està tot net i ordenat. Que sí, Grau, que estava tot net. No, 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 aquest carrer és un desert. La mare, entre un i l'altre. Paciència. Oh, espereu! Ara, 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 ara. Ui? Veig alguna cosa. Ui, ui, però molt lluny, eh? Ah. Encara falta, encara falta. Ei, hola. Hola. Ai. Hola! Hola! Què tal? Com esteu? Hola! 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 Hola, què tal? Uau! Hola! Que fort, quins nervis! Soc la Lola. Hola! Ai, mira, pots passar? Hola! Encantada! Hola, Flor! Hola, què tal? Com estàs? Ai, que fort! Si estàveu a la Quinta Forca? Ah, clar! Tenia els binocles del revés. Hola! Vaja, adéu! Va, vine! La Kai. Ell és en Jan. Ell és en Grau. Ell és la Flor. Ell és el Joel. I ell és la Lola. I el Beta Podcast d'avui, com veieu, és molt especial. Molt. Sí, perquè ell i ella seran els protagonistes. I si vosaltres també voleu passar pel magatzem, també ho podeu fer. Exacte. L'únic que heu de fer és enviar un vídeo a la bústia dels Beta, és a dir, la nostra. I si us toca, doncs mireu, estareu aquí al magatzem, com ells, perquè vosaltres veu fer el mateix, oi? Sí. Sí. Veieu? Un aplaudiment per ells, no? Un aplaudiment. Nosaltres ja sabem el vostre nom i sí, alguna habilitat que teniu, però ens agradaria, durant aquest Beta Podcast, conèixer-vos una mica més. Correcte, Lola. I és que hi ha tres preguntes que són completament imprescindibles per tota aquella persona que passa pel magatzem. La primera. Primera de totes. Primera. Quants anys teniu? Jo tinc 11 anys. 11 anys? I tu, Joel? 10. Bé, 11, també. Ah, 10 i 11. 10, 10, 11. Els has fet fa poc? El 29. Oh, oh, moltes felicitats. Moltes felicitats, molt bé. Segona pregunta. Va. D'on sou? Jo sóc de Barcelona. I jo sóc de Palautordera. I tercera pregunta és, quina és la vostra cançó dels Beta preferida? Ah, uau! Sí, vinga, tinc curiositat. Aquesta és molt xula, m'agrada molt, aviam. Jo diria que Full Festa, perquè és com la que té més marxa. Sí. Festa, m'encanta! Sí. Molt bé, Flor. Igual. Full sí? Festa, full festa, també. Full Festa, eh? Ai, com ho peta, Full Festa. Full Festa ho peta. Normal, és que Full... Estem a Full. És que, mira, les cançons doncs... on comença cantant el Grau. Doncs... I la segona, si n'haguéssiu de dir una segona? Potser... Llimonada o crema, una mica totes, ja. Perquè... Ja, totes. I tu, Joel? El cor no enganya mai. El molt bé! Guai. Ens agrada molt el cor. Ens agrada molt, bé, Joel. Sí, no guai, aquí ens agrada molt el cor. Molt bé. Doncs després d'aquesta presentació, mirem un vídeo molt xulo. Ah. Hola, em dic Joel i tinc 10 anys. Soc superfan vostre. I amb les bones estones que m'heu fet passar, tant amb la vostra sèrie com amb les vostres cançons, us vull dedicar a aquest graffiti que he fet dels Beta. M'encanten les vostres cançons i la vostra sèrie, per això us el dedico. Moltes gràcies. Adeu! Uau! Uau, que xulo! Que guai! A veure, traiem, Joel, però... Sí. Mira, Joel! Ah. A veure... Ah. Què m'han dit que tens aquí? Estic tan nerviosa. Ensenya'ns-el. A veure... Ai, ai, ai. Ah, ensenya'l, ensenya'l a la càmera! Ensenyem a la càmera, mira, mira, mira. És tan xulo. Què? M'obligues a preguntar-te, Joel, com has après a fer-ne aquests grafitis? Practicant. Practicant. Practicar, molt bé. És que és com un talent natural, no? És increïble, totalment. És fascinant. I sempre ho has fet tan bé o has anat millorant al llarg del temps? He anat millorant, abans ho veiem. Sí, no, abans no. Practica i constància. Sí. Doncs mira, jo també ho he intentat moltes vegades, això de dibuixar, sí, però ho faig bastant, bastant malament. Tens alguna tècnica? Alguna cosa, allò que dius, si fas això, et sortirà millor? Un truc. No, no tinc cap truc. No, és practicar. Ell té talent natural. Sí, clar, és talent natural, no? Tu agafes un llapis i poses i ja surt una cosa així ben xula. Molt guai. Si practico molt, em sortirà no tan bé com tu, però una mica. Una mica. Potser. Potser. Jo no les tenim totes, no les tenim totes. Jo potser em conformo. Doncs he tingut una idea. Quina? Què us sembla si apliquem el talent natural d'en Joel i tu, Kai? No. Sí, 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 sí. Acompanyada d'en Joel i la Flor. Oh, i pintes un grafiti. No, no sé per què ho he dit. Mira, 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 mira. Tinc aquí el grafiti del magatzem. M'encanta, sí. De la pista de ball, si us hi fixeu, és tal qual, però està sense color. I per què està sense color? Per què? Perquè l'heu de pintar vosaltres. No m'ho puc creure. Llavors, mira, Lola... Em sembla una molt bona idea. Molt bona idea. Ves col·locant, perquè, mireu, aquí teniu... Anem baixant. Sí. Una varietat de
retoladors. De retoladors. Sí. I, de fet, per què no els hi fiquem una mica més difícil? Més? Sí? Què, què? Més difícil que això. Vinga, va. Impossible. Tindreu... La flor té por, la flor té por. Un minut i mig per pintar. Va, minut i mig. Vale. Mentrestant, ho gravo. Va, sí. No? Vale, doncs, grau, ho graves... Lola, cronometre. Sí, podeu agafar ja el primer color que vulgueu. I jo gaudeixo de l'espectacle. Jo faré servir primer. Espereu un segon. Guai, Jan. Mira, mira, és que és xulo. Va, Flo, que ho farà superbé. Estic tan nerviosa. Espera, espera, grau, espera. El minut i mig comença... Va, va, silenci. El minut i mig comença en 3, 2, 1... Ja. Ja, val. Lola, tu i jo anem, anem comentant. Anem comentant. Molt bé. Molt bé. M'encanta. La Flo està sent creativa. La Calla està utilitzant el mètode picada estric. Bueno. La Calla està utilitzant el puntillisme, un molt bon mètode. Sí, sí. En canvi, en Joel va amb calma, va fent el seu, el que sap... No el que, surt de la línia. El que una drassada segura. La Flo va molt bé, també, des d'aquí. Clar, és que aquí ho esteu fent tots molt bé. A mi no em sembla just. No, Calla, tu molt bé, estàs optimitzant Val, molt bé. Val, queda un minut. No m'ho puc creure. Joel, així com aconsell, ho estàs fent superbé, però... Però... Potser avui deixem... És que, clar, és que és molt perfeccionista, en Joel. Però... A mi ja m'agrada que estigués bé, no passa res. No, però perquè com més ompli, millor, no? No té per què. Mira la flor. La flor està... Bueno, és que... Mira. Ara, Joel, super. Molt bé. Sí. Vale, queda 30 segons. 32, 31... Sí, home, 30 segons. Sí, clar, és que aquí... Fareu compte enrere els 10 segons, d'acord? Sí. M'està quedant tan malament, no us ho podeu imaginar. Tranquil·la, el meu és pitjor. Molt bé, molt maco. Vosaltres creieu que m'encanta la Flor, perquè ja des del principi ella... Jan, tu creus que ho podria ser millor que la Kai? No! Jo? No! No sé què dir-te. La Kai ho està fent molt bé, jo crec que sí. Val, gent, 10. 10. 9. No! 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 2. 1. 0. Apartem mans. Temps. A veure. Mans amunt. Val. A veure, grau, enfoca-ho bé. A veure, aquí grava-ho bé. Aquí tenim en Joel. Aquí tenim la Kai. A veure, ho ensenyem a les càmeres? Sí. Podem seure, però. Ens asseiem. Ens asseiem i mira. Joel, ensenya-ho. És que no anem pas bé. A veure, aquí, que es vegi bé. Aquí es veu claríssimament què fa el grafitis i qui no, perquè, sí, clar... Aguanta. Jo i la Flor vam fer... La Kai, a veure la Kai. Kai, gens malament, Heu dit que pintem tot. Bueno, jo he intentat pintar-ho tot, no? Molt bé. Però al final m'agrada el toc de verd. Sí. Molt bé. Doncs, si voleu, doneu-m'ho i jo els guardo aquí. Okay. Perfecte. Però hem de dir que la Flor, a més de pintar, també té uns altres talents ocults. Exacte. Perquè mireu el vídeo que ens ha enviat. Atenció. Hola, betes, com esteu? Soc la Flor i tinc 11 anys. La idea que he tingut per aquest vídeo és imitar a cadascú de vosaltres. Ja que m'encanta actuar, vinga, comencem! No, mira, Kai, és que estava llegint aquest llibre i bueno, és que he vist que és... O sigui, és com... No sé descriure-ho, és fascinant. La Lola s'està fent el seu atut saludable, però ha parat un moment per anar al lavabo. Ara és el meu torn. Aquí tenim la tassa amb la llet que li està posant. Ara li posarem tabasco. Una miqueta. Veig una miqueta. Xxxt. Ja sopar. Sí. Acabo de testar per aquí i vaig, eh? Un segon. Espero que us hagi agradat i ens veiem a la pròxima. Adéu! No, clar, és que és molt fort. Ens acata. I a part, el vídeo és curtet, però... Ella fa el que ha de fer. Intent, exacte. Intent, intentat fer-ho pim-pam. No, ho has fet superbé. M'encanta com has imitat el grau, com m'has imitat a mi. Es veu que se't dona bé. Jo tinc una pregunta. A tu t'agrada actuar? Sí, de fet, jo faig teatre. Ah, fas teatre? Molt bé. On? Que guai. A l'Ateneu de Sant Andreu, al meu barri. A l'Ateneu de Sant... Ai, el conec, molt xulo. Ai, Ritmo, a l'Ateneu de Sant Andreu. I, bueno, també faig teatre musical a l'estiu. Que guai. Crec que m'agrada encara més que el teatre normal. No, però abans he de dir que la Flor també m'ha dit que també balla. I balla hip-hop. O sigui que molt guai. Tinc una pregunta, Flor. Bueno, dues. La primera. Tu, quan ens estàs mirant, a la tele, a l'ordinador, on sigui, tu ens estàs imitant en aquell moment? No, perquè em ric molt i és com... També em fixo amb la roba, però imitant-vos, no. Però després, per aquest vídeo, vaig pensar, vale, ara tinc que fer-ho així. Clar, com et vas... La segona pregunta era aquesta, que com et vas preparar per imitar-nos, per fer aquest vídeo?
Pues primer vaig fer, sobretot el teu, vaig fer molts intents. Oh. Si feia la broma al grau, després... La, vale, una broma tenia que fer. Clar, que això és molt gran. Que és el bromista del grup, clar, sí, molt bé, sí. Molt bé. No, no, primer vaig fer una al grau, que era de Darth Vader, no m'ha agradat, llavors... Em vaig fer una altra. Sí. Molt bé. Per la Lola, que aquesta sí que... El picant és la típica. Molt guai. El Tabasco, com vaig patir aquell dia. Ai. Molt bé. Crec que tenim una proposta. Sí. Sí. La nostra proposta és... La següent. Jo tinc, per aquí, si el trobo... Ai, mira'l. Amagat, aquí. Amagadet. Oh. No l'havies vist, eh? Aquest bol, que està ple de situacions. Situacions random. I tu en trauràs una, la llegiràs, i aquí el nostre amic en Joel et dirà, per exemple, un beta. Ui, porta't llavors... bé. Oh. No, no, pensa que ja l'has sentit, eh? Només pot escollir entre nosaltres quatre. I, per exemple, et sortirà una situació i un beta, i tu hauràs d'imitar aquesta situació si li passés en aquest beta. Vinga, va. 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 Barrejo una mica, que no serveix de res, però jo barrejo. Sí, no. Vale. A veure quina situació. Ho ensenyo. A veure. Sí, a veure. Sí, llegeix la meva volta. S'està fent pipí al vàter i està ocupat. Ah, no, està ocupat. Va. Clar, s'està fent pipí i el vàter està una ocupat. Una persona s'està fent pipí i el vàter està ocupat. Qui vols Joel, fer? Qui vols que imiti? No, guarda, si vols. En Jan. Oh! En Jan. D'acord, a mi. Sense pipí. I el vàter està ocupat. 3, 2, 1... Vinga, va, Kai, Kai, vinga, va, que no puc empeixo. M'encanta! Ho faria 100% així. Uà, literalment seria això. Molt bé. Uà, sí. Ja. Us ha agradat? M'ha encantat. Estaria allà, Kai, va, que empeixo. Sí, 100%. Sí. Ho ha fet millor que el propi geni, tot. Sí. Vale. Un altre. Vale. Ui, però... Uf, també m'encanta això, m'encanta això. Molt bé. Que divertit. Sant, sant. Ha de cuinar i la nevera està buida. Joel, qui vols que em digui? La Kai. La Kai ha de cuinar i la nevera està buida. Mira, la Kai ha de cuinar, vull dir, això ja és... No, i que segurament estarà buida per culpa seva, perquè és menjador. 3, 2, 1, ja. Ui! M'encanta! La cuina està buida. Quina pena. No podré cuinar. Ai, que sí. M'aniré a jugar a videojocs. O em aniré a menjar una galeta de xocolata. Sí, que això sempre està a la nevera. Ho faria... Bueno, no sé. Molt bé, 100%. Sí, perquè part faria això com de... Ui! Bé, no doncs passa... No puc cuinar. Sí. Ai, que bé, molt bé. Molt bé, molt bé. Una altra, som-hi. Va, té. Vale. A veure, a veure, a veure. Està molt enfadat perquè no li fan cas. Està molt enfadat perquè no li fan cas. El grau. Ui, això és difícil, eh? És difícil, eh? Però si això és el que surt dia a dia aquí. Ja, bueno, però... Oh, en grau a vegades s'enfada, vale. Sí. Però s'enfada de moltes maneres diferents. 3, 2, 1, ja. Kai, Kai, fes-me cas! Que no, que mira, que tens que veure aquest vídeo. Ai, sí, és que sí. Super insistent. Que no, mira, perquè... Perquè aquest vídeo té una certa... Ai, sí! I les paraules, molt bé, molt bé. Ha introduït ja paraules així, tècniques. Molt bé, molt bé. Molt bé, molt bé. Vinga, un altre. Va. Fem l'últim. A veure... L'últim. Aquest és llarg, eh? Ui! Alguna altra beta li està fent pessigolles i no pot aguantar-se de riure. O això és la més difícil, crec. Sí, no? I jo, la Lola. La Lola. Va. Com faria la Lola? Com riuria la Lola? Si algú li està fent pessigolles i no pot parar de riure. Ai, ja sé com és la seva... Vols que faci pessigolles? Ui, ui, ui. Vale, a veure, a veure. 3, 2, 1, let's go. Està rient igual. Totalment. Bueno, la millor imitació. Fla, un aplaudiment, sisplau, per aquesta imitació del riure de la Lola. Buah. I ha dit... Lola, ha set èpic, eh? Estic plorant. No, i gràcies a la Lola per la demostració que ens ha fet aquesta real. La millor. Ai, espectacular. Total, molt bé, Fla. Molt bé, Fla. Bé, doncs ara sí que podríem dir... Que hem acabat el Beta Podcast del dia. Què us ha semblat? Ha sigut molt ràpid. Us ha agradat? Sí? Jo encara estic plorant, la Lola encara plora. Quina gràcia, m'ha semblat molt bé. Clar, és que rica, sí. Escolta, però ja que hem anat tan ràpid treballant, ara celebrem. Us voleu quedar a sopar, a menjar alguna cosa? Ai, sí! Sí? Us voleu quedar... Val, però hem de dir una cosa. Sí. La bústia. Sí, la bústia, la bústia. Exacte. Recordem que si vosaltres voleu estar aquí, com en Joel i la Flor, només heu d'enviar un vídeo a la bústia dels Beta. Exacte. Del que vulgueu, sigueu creatius. Menjant, cuinant, fent imitacions, exacte, fent dibuixos, ballant. I si us ballant. Toca, doncs ens trobarem aquí, al sofà del magatzem. I vosaltres també podeu enviar més vídeos, si ho faré, voleu. Jo ho faré. Sí, ho fareu? Home, ha sigut una molt bona primera visita, no? Sí, sí, molt guai. Esteu contents, eh? Sí. Molt bé, doncs. Fins una altra. Ai, i anem a acomiadar tot, ara.
Anem a acomiadar per tots els súpers el Beta Podcast. Acomiadem a la grossa. Allà, allà. Adéu! Molt bé, que guai! Ei, tenim moltes ganes de conèixer-vos en el nostre pròxim canal Beta. Per participar és molt senzill. Només ens heu d'enviar una fotografia vostra a la web del Super 3 fent servir algun element de detectiu. Va, sisplau, junts hem de resoldre un misteri. Ah, i correu, perquè les més ràpides tindran més opcions de poder participar. Let's go!